Ja ho han vist, els piquets han forçat avui la màquina i les seves accions han impedit part dels serveis mínims. Les apedregades i els incidents que hi van haver ja fa 15 dies en la primera tongada de vaga han fet que avui una desena d'empreses hagin decidit no sortir. Els problemes pels usuaris ja han començat a la mitjanit. Sònia Poll, quina situació hi ha ara mateix? Doncs a l'estació d'autobusos de Fabra i Puig està pràcticament buida quan qualsevol dia a aquesta hora hi hauria molta més gent. Nosaltres hem comprovat que a primera hora del matí algunes empreses no han pogut oferir els serveis mínims a causa de l'actuació dels piquets. De fet, hi ha més de 20 autobusos que han patit agressions i hi ha 10 empreses tancades. També hem comprovat que els incidents aquesta vegada han començat molt més aviat i que n'hi ha hagut molts més ja de matinada. Tot i això, els Mossos d'Esquadra asseguren que s'han garantit els serveis mínims. En aquesta cotxera de Segalers, al matí començaven males notícies. 3 autobusos havien estat apedregats de matinada. Tot i això, confiaven que la resta del dia anés prou bé. Intentar que els serveis mínims surtin amb tota normalitat i no farem cap servei més, en principi. A les 6 han sortit els primers vehicles. A les 7 es tornaven a enregistrar incidents. Però que ha sigut un piquet? Amb pedres o alguna cosa? 3 autobusos han estat apedregats a prop de Manresa. A mig matí el balanç ja era de 15 vehicles afectats. Alguns fins i tot han estat atacats amb nens a dins. Segalers ha decidit suspendre algunes rutes com les de transport escolar a tot Granollers. Aquí alguns continuaven la marxa amb dubtes, com aquest autobús que ha de creuar un punt on altres busos han estat apedregats. Per controlar la situació els acompanya una patrulla dels Mossos de Paisà. L'autocar arriba a Barcelona, però no entra a l'estació i la confusió continua entre els viatgers. Ens han dit que sí, ens han assegurat que sortien, però no hi ha hagut manera i els conductors que n'hem preguntat a les altres línies no saben res. Poblacions com l'Hospitalet de Llobregat s'han quedat també sense autobusos urbans. Les empreses que donen aquest servei també estan implicades en la negociació del conveni. Han sigut agredits un total de 7 autobusos. Oliveres és més Sant Boi, Rossembús, Hospitalet i el Prat. I, per tant, davant d'aquesta situació hem vist que era impossible prestar aquests serveis mínims i hem decidit retirar els autobusos totalment. Els sindicats minimitzen els incidents. Tenemos menos incidentes que el anterior, eso por supuesto. Quizás ahora son más remarcados porque hay menos y entonces se mira más cómo se está haciendo, pero la verdad que no tenemos constancia de nada. Degut a les incidències que es van produir en l'anterior convocatòria de vaga, moltes empreses que només fan transport escolar o transport discrecional han decidit no oferir cap servei. Creuen que és la millor manera de garantir la integritat del passatge. Laura Jimeno, TV3, Barcelona. Davant d'aquesta incertesa de si avui hi hauria transport escolar o no, alguns pares avui s'havien organitzat i han portat els seus fills amb el seu cotxe. Nosaltres hem seguit un autocar que ha anat a fer el transport escolar a una escola d'educació especial que, a diferència de l'altra vegada, avui sí que ha pogut portar els nens a l'escola. Hem trucat i ens han dit que sí, que per fi venien. Però clar, tens que estar, com aquí que diu, esperant sempre a última hora. Que a veure, jo ho entenc, que tinguin que fer vaga, però bueno, com a mínim, els serveis mínims, sobretot amb nens o persones amb discapacitat, que és més complicat d'organitzar-te el dia. Els pares dels alumnes de l'Escola Les Aigües de Mataró no es refiaven avui que el servei d'autobús que hi porta els seus fills des de Montgat funcionés. El Consell Comarcal del Maresme els havia garantit que cobriria els 4 recorreguts que es fan normalment, però l'últim cop que hi va haver vaga, els piquets no van deixar sortir els autocars. Per molts que falli el transport els suposa haver de canviar els esquemes. El meu fill arriba a la parada a les 8:30 i jo me'n vaig a treballar, perquè entro a les 9. I aleshores, si no ve, doncs tot això ja condiciona una mica. L'haig de portar amb ell, arriba a estar a treballar, haig de trucar. Davant la incertesa de tenir transport o no, alguns pares han portat personalment els nens a l'escola i uns 10 dels 90 alumnes que té el centre s'han quedat a casa.